obligats a llegir. Oriol arriba a casa. El pare s'interessa per saber com li ha anat l'examen. Bé, o tenia tots els apunts que me vaig baixar. Vols dir que no t'has llegit el llibre? Buf, que es llegeix a ploma. Aquesta conversa, amb més o menys canvis, es repeteix cada curs en moltes cases on hi ha estudiants. L'origen està en les lectures que els obliguen a llegir com a complement a algunes de les assignatures cursades. Títols com El sombrero de tres picos, La Celestina o Terra Baixa acompanyen molts dels alumnes d'ESO. Molt bons títols, sí, però descriuen una realitat molt allunyada de la que coneixen els joves i, per tant, en molts casos, els llibres els resulten poc atractius. A més, cal passar un examen sobre la lectura per a demostrar no sé encara el què. Per acabar-ho d'arrodonir, aquests clàssics s'adapten. En què quedem? Volem que se'ls llegin o som conscients que no són massa adients per a segons quines edats? Al meu entendre, la reacció dels joves és lògica. Els nivells de lectura i de comprensió lectora són baixos i no milloren amb cada nova llei educativa. Segurament perquè aquest sistema d'animació a la lectura s'ha repetit en les darreres lleis aplicades. Obvi, doncs, mateixes solucions, mateixos resultats. Cal suposar que les autores i els autors actuals no són capaços d'escriure obres de qualitat amb una ambientació i una temàtica més atractives per a la joventut? Els docents són uns malfeiners incapaços de fer l'esforç per buscar noves lectures? En què pensen els polítics quan redacten una llei educativa? Per què la relació escola-biblioteca no incideix en aquest tema? Sembla una solució idònia. Les biblioteques facilitarien als docents ressenyes dels llibres més valorats, millor valorats, per crítica i públic. Els centres dirigirien els alumnes a les biblioteques a per les lectures proposades. Les biblioteques es beneficiarien en veure augmentat el nombre de préstecs i d'usuaris. Ho farien també els docents, en veure com milloren els nivells de comprensió lectora de l'alumnat, però sobretot es beneficiarien els joves. Més lectors, més comprensió, més coneixement, més autonomia, més crítics, més lliures.